Ahir veiem els jugadors i tècnics del Real Mallorca fent feliços molts infants que, per desgràcia, han de passar les festes a Son Dureta. Però no a tothom li agrada el futbol, ni a que els agrada el bàsquet. I avui s'han trobat amb el màxim representant d'aquest esport de la nostra illa, els jugadors del bàsquet Mallorca. Avui migdia han sorprès els nens i nines que es troben ingressats a Son Dureta i els han duit un bon grapat de regals, principalment juguetes, gràcies a un acord del club mallorquí amb un dels seus patrocinadors. Després de la visita d'ahir dels futbolistes, els infants ingressats no s'esperaven que per segon dia consecutiu un altre pic els visitassin esportistes per fer els regals, els més petits, com veiem aquí, i els més grans. Així, aquests joves podran passar un poc més bé el tràngol d'estar hospitalitzats durant les festes nadalenques.